Presentem des d'Esquerra Unida aquesta moció en la línia no sols de reforçar el transport públic en la ciutat de València, sinó també amb l'objectiu de que tinga i oferisca un millor servei i també puga solventar o donar idees per a solventar la situació econòmica per la que passa aquesta empresa pública, una empresa que al ser pública evidentment no pot tindre o no podem aspirar a tindre beneficis, però sí a millorar el seu finançament, perquè millorant el seu finançament millorarem el seu servei, millorarem la seva freqüència i també millorarem també l'acceptació que la població li ha de donar a un servei d'aquestes característiques. L'AMT, de tota forma, i ho hem debatut així, ve lastrada per pressupostos limitats i per ingressos que són deficitaris des de pràcticament de sempre, però ara també a partir del descens en venda de títols, especialment alguns en concret. També és de veres que hi ha sigut un dels debats fonamentals d'aquesta legislatura i malauradament serà també de la propera, s'han quedat una vegada més sense tindre la possibilitat d'accedir a la subvenció estatal per al transport metropolità que haguera donat uns recursos extraordinaris a l'empresa municipal de transport i haguera pogut complir els seus objectius d'una forma molt més clara. Al final, com dic, davant d'aquesta situació, el que volem és aportar dues idees, dues propostes. La concessió del servei de bus turístic, que pareix ser que finalitza en el mes de juny, podria ser una bona oportunitat per a que aquest servei, que per cert es cobra car, l'accedir al bus turístic, poguera ser de gestió directa per part de l'AMT. És un servei imprescindible, per tant, moltes ciutats que tenen afluència turística, com és la ciutat de València, i que, malauradament, en el nostre cas, es troba en mans privades. O el Metroorbital, que ha estat una de les reivindicacions també de fa molt de temps per part dels treballadors i les treballadores i també nosaltres hem fet referència en altres moments, ja que es tracta d'una línia circular que aprofita precisament els carrils que estan dissenyats per a l'AMT i que podria ser emprat per el servei públic, per la nostra empresa municipal, perquè a més té una bona rendibilitat social i econòmica. A mí me parece más esto un brindis al sol a los sindicatos para demostrarles que estamos por el empleo público, que lo que queremos es ayudarles y que lo que queremos es, pues bueno, si prestamos un servicio como el del bus turístico, pues crear una serie de empleos que pues siempre se agradece dentro de una empresa pública pues que se vayan creando, ¿no? Pues, ¿no? El objetivo de nuestra empresa pública, de nuestra empresa de transporte, es ser una empresa pública, sostenible y de calidad. Hem de recordar que el pressupost del 2015 de l'AMT és 1.249.254 euros menys que el pressupost de l'any 2014. Crec que són bons els objectius sempre de millorar els ingressos d'una empresa pública per a que així es pugui inclús crear llocs de treball. No estem en una situació per a tirar coets. Hi ha moltes persones que precisament no tenen treball a la nostra ciutat i aquestes propostes jo crec que van en la línia positiva precisament de lluitar contra l'atur.